La premsa escrita està patint la caiguda de les subscripcions de bars i cafeteries, però els lectors, en canvi, continuen fidels. En aquest cèntric quiosc de la ciutat d'Eivissa, el trànsit de compradors és constant i ens confirmen que mai havien venut tants diaris i revistes com ara. Els diaris, es venen molts més diaris que antes. Tot, tot, també. Tant per boixos com per grossos, es venen moltes més revistes de cotilleo que antes. Si gent no pot sortir, doncs s'aprofita per llegir. Tot i les circumstàncies excepcionals, la cita amb la premsa de cada diumenge es manté. Cada dia venc a comprar-los. Sí. Vinc aquí al costat, calle Extremadura, i cada matí venc a comprar-los. Hem d'estar informats i tenir coneixement del que està passant per entre tots sortir el més aviat possible. Perquè és molt avorrit tot el dia en casa i tenim que entretenir-nos los viejos con algo, ¿no? Pero solamente hago el trayecto de aquí de casa, aquí vivo aquí al lado. De casa al quiosc i del quiosc a casa, que cal seguir respectant el confinament.